Deixem Quatretondeta i anem a acostar-se al panell informatiu d'inici del sender, que hem quedat en dos veïns d'ací del poble, a veure que mos conten quina ruta anem a fer. Mira, així està Paco i Noemí. Salva, Carles, Imma, bon dia. Què tal? Com Molt estem? bé. Conta'm un poquet què és el que anem a fer avui. Pues anem a fer el PR24, que és la sendeta que uneix Quatretondeta en el Pla de la Casa. És molt bonica, és impressionant i un poc dura. Té un desnivell de 700. O sigui que s'ho tenim que prendre en calma, no? S'ho tenim que prendre en calma i res, a disfrutar-ho. Sí, el temps acompanyarà. El temps acompanyarà i I si per així? a disfrutar-ho. Pues marxa. Paco, des d'ací ja tenim una bona vista de la ruta que anem a fer. Sí, així anem a desviar-se ara cap a l'est, a buscar el barranc Fondo, per baix de lo que són les flares de Serrella, formacions calcàries del Miocè, en forma lapial i també molt espectaculars. Així al centre està la cova Foradà, que és accessible i també molt xula, i res. Ara creuarem tot este pinar, cap allà, cap a l'est. Crec que n'hi ha una carrasca monumental, no? Sí, està així davant mateix, a pocs metres la trobarem. Ara fem allí una paradeta, Vale, si cas. perfecte. Pues ja hem arribat a la carrasca de la tia Sofia. Quin nom més curiós. Sí, és el nom que li dona el propietari de la parcel·la esta i, bueno, és un arbre monumental. Es calcula que té 250 anys. I abans, bueno, així, el que és tota aquesta partida es diu el Carrascal. Dona nom a que antigament hi havia moltíssimes carrasques. Ara, en la pèrdua de conreu, es veu que torna la carrasca. Sí, torna a anar baixant, fent-se els bancals d'oliveres. Molt bé. Anem a continuar. Paco, hem pujat al cim i ara estem ja al final del nostre recorregut, així en la cava del Pla de la Casa. Sí senyor, excursioneta completa, ja hem fet el recorregut. Ens hem desviat una miqueta, hem fet el traçat del GR per comoditat i així veiem una mica per on anaven els antics nevaters i demés. I res, i ja estem així a la cava s'anomena la del Pla de la Casa, és construïda en el segle XVIII, i bueno, fins a finals del XVIII va estar funcionant. En el XIX no n'hi ha constància de que funcionara, només tinc constància de dos caves allà a l'Alt Maestrat que van estar fins al 1920, traient gel i demés. Bueno, està molt bé que es faci la recuperació del patrimoni preindustrial, perquè és una de les coses que tenim tant així en Mariola, la Serrella, Aitana, que és molt important i el comerç de la neu va ser molt important en aquesta època. Ara tornem i baixem al poble per el mateix camí que hem pujat. No, ara continuarem per el PR24, a enllaçar i baix al Coll de Porrell, i d'ahir sí, d'ahir ja per on hem pujat, que és la senda de la Font Roja, a Quatretondeta, i res, i a anar. Vale, perfecte. D'acord. Fem marxar.